En aquest vídeo explicaré com pots identificar qui és l'editor de la pàgina web. Això es realitza quan l'autor no coincideix amb el que crea la web o que és el responsable de la web, i també hi ha l'opció de que l'autor i el responsable de la web sigui el mateix. En el primer cas, podem entrar en aquest exemple que del diari El País té un article digital fet per aquest autor, per aquest periodista, en Jaime Porras, amb aquest títol: Canadá tiene un problema con su hermano mayor. Com que l'autor i l'editor no és el mateix, ho citarem d'aquesta manera. Porras, la data, en aquest cas de l'article, més el títol, i aquí col·locarem, després del títol en cursiva, col·locarem el nom de l'editor. Un altre exemple diferent. Entrem en una pàgina web on el que trobem és els 10 consells d'en Marc Vergés per fer un detox de primavera. El que veiem és que l'autora és la Lluca Rullant i el que haurem de fer és identificar com a autora en ella, i Ets el que menges és, diguem-ne, l'editor és l'entitat, és l'organisme, és l'empresa que és responsable de la web i per tant és l'editor. Llavors, el resultat final seria Rullant 2020, perquè això és una data general, i el títol més Ets el que menges com a editor. Què passa quan, en el nostre cas, coincideix que l'autor i l'editor de la pàgina és el mateix? És a dir, qui escriu la notícia és el mateix que és el propietari de la pàgina web o el responsable editor. Doncs en aquest cas, un exemple molt clar és el Futbol Club Barcelona. Si entrem a la seva pàgina web, podem trobar aquesta notícia, Griezmann, que és el golejador en el triomf contra Bulgària, i veiem que aquí hi ha el mateix autor i la data. Llavors el que veurem és que aquí hi ha el Futbol Club Barcelona, amb la data i el títol de l'article. El que no farem serà repetir Futbol Club Barcelona, perquè encara que sigui l'editor ja és el mateix autor i per tant no cal repetir-ho.